A veure, la fruita, sobretot sencera, perquè té més fibra, s'ha de mastegar, llavors l'instantí, doncs, va millor. La verdura, és igual com sigui, però que se la mengi. Va molt bé perquè és antioxidant i té moltes propietats. Després, la manera de menjar-se la verdura, per exemple. Jo aconsello que millor, primer, que provin amb puré, perquè aquí s'accepta tot tipus de verdura. Amb una mica de formatge, una mica de pernil, alguna cosa així que els agradi una miqueta més, i de mica en mica ja l'anirem entrant al món de les verdures. Però millor en puré o fins i tot en suc, per exemple, el detox. Aquí al Naranjito tenim el detox, que té api, poma, gingebre, llimona, pinya... O sigui que és un suc potent i té moltes propietats, molta energia dona. La cúrcuma... Jo m'he fixat que aquí al públic en tinc de tot arreu del món. I sobretot els nens són molt diferents als d'aquí a l'hora de prendre's el suc. Per exemple, els d'aquí sempre agafen sucs molt dolços. I fins i tot jo, que el tinc sense sucre, he d'afegir sucre de vegades perquè m'ho demanen, no el volen sense sucre, no estan acostumats a casa. En canvi, els nens de fora, de la resta d'altres països, em demanen, però petitons, el detox, que porta el gingebre i tot. I estan acostumats a casa, cosa que aquí no. I això és des de ben petit, que s'ha d'acostumar el nen. El bròcoli té moltes propietats, és anticancerígena també. El bròquil, totes les crucíferes de les verdures. L'espinac, per exemple, la bleda té molta fibra. Doncs mira, el poses a bullir, li treus tota l'aigua, li poses una miqueta de bechamel amb una mica de formatge a sobre i pernil a trossets molt petitons. El començarem així. Després ja, de mica en mica, el nen es menjarà el bròquil, només el bròquil. Però s'ha de començar emmascarant una miqueta el bròquil. El temps de cocció, el menys possible. En 10 minutets i així ja està, eh? O sigui, no cal bullir-la tant perquè llavors les propietats de la verdura queden a l'aigua. Després l'aigua la llences. Normalment, la llença. Que també es pot aprofitar per posar-la al puré.